Molt bé, bona tarda a tothom. Comencem doncs avui aquest cicle de Deleuze i el cinema. Jo he comprovat al llarg del temps que em dedico a estudiar a Deleuze i de buscar-li aquesta relació entre Deleuze i la filosofia, que en realitat en els filòsofs més tradicionals aquesta connexió de Deleuze amb el cinema no sembla que els interessi massa. Sí, evidentment que hi ha filòsofs que tracten del tema, però per regla general sembla que l'episodi del cinema fos alguna cosa amb la que no poden connectar directament. I això ho he comprovat, diguem-ne ja com a prova final, en aquestes jornades que s'han fet a la Universitat Autònoma de Barcelona, més o menys coordinades i organitzades conjuntament amb nosaltres, en els que hi havia tot un seguit de ponències que jo no he pogut assistir, però m'han dit que eren extraordinàries, la majoria d'elles, però no n'hi havia cap que relacionés a Deleuze i el cinema. I encara més, els dos ponents, que eren francesos, i un d'ells, el Laurent de Sutter, que té un contacte amb Deleuze, el pensament de Deleuze, molt estret, en cap moment van fer esment al fet que Deleuze, al final, va dedicar la seva filosofia al cinema. També van ignorar el fet que Deleuze va tenir una relació molt estreta amb un altre filòsof, psicoanalista, pensador, etc., que era el Félix Guattari, i que el contacte Deleuze-Félix-Guattari va canviar completament el pensament de Deleuze. És a dir, hi ha un Deleuze filòsof més o menys tradicional, amb la seva originalitat, és a dir, un filòsof molt original, però la seva manera de fer filosofia fins que troba a Guattari és d'alguna manera diferent. I això ho prova precisament dos llibres fonamentals, que és l'Anti-Èdip i sobretot en 1000 mesetes. En 1000 mesetes es desenvolupa un tipus de pensament que no en diria jo exactament filosofia, sinó una mena de postfilosofia, perquè la filosofia no és exactament el pensament. La filosofia és un pensament especialitzat i el mateix Deleuze ho diria això. Hi ha un pensament estandarditzat d'alguna manera, que ja tenen una metodologia, els filòsofs, etc. Després hi ha un pensament més lliure, que és el que d'alguna manera ell inicia després d'aquest contacte amb Guattari, que es veu clarament en 1000 mesetes, i que sobretot l'aplica en el cinema. És a dir, els cursos de Deleuze de cinema són extraordinaris. Jo recomanaria, clar, cal fer un esforç, són 4 volums de 600 pàgines cada un i per tant és tot un esforç. Però d'alguna manera tothom va conèixer les relacions de Deleuze amb el cinema amb els 2 volums que es van publicar, que eren una mena de resum dels cursos. La imatge-moviment, la imatge-temps. És diferent, perquè allà el que hi ha és el resultat de tot el desenvolupament del pensament de Deleuze a les classes. I a les classes es veu clarament quina és la seva forma de pensar. És un pensament en moviment. És un pensament que és dificultós, i això ho hem comentat moltes vegades amb la Mercè, perquè no fa definicions. És a dir, no arriba en cap punt determinat. I un, com que està acostumat a un pensament més escolàstic, encara que no ho vulguem ser escolàstics, d'alguna manera ho portem a sobre, estem esperant un pensament que classifiqui, que ordeni, que digui això és així, i això no arriba mai. És una mica anguniós, però per altra banda és molt profitós, perquè és un pensament nou, és una forma de pensar nova. I en aquest sentit, una de les virtuts de l'aproximació de Deleuze al cinema és haver descobert aquesta relació entre el cinema i el pensament, dient que el cinema proposava una nova imatge del pensament. Per ell i per Guattari, que el llibre Què és la filosofia ho expressa molt bé, la imatge del pensament és aquella idea, aquella imatge que es fa al propi pensament de la manera que està pensant. Com que n'hi ha diverses, aquesta última, el cinema la reflecteix molt bé. És clar, perquè el cinema és moviment. Doncs si el cinema és moviment, el moviment del pensament s'acopla al del cinema. És més complicat que tot això, i això ho desenvolupa perfectament en els seus cursos. Desenvolupa una sèrie d'idees que anirem veient al llarg d'aquest cicle, que intentarem d'alguna forma que es traci
aquesta imatge del pensament, què significa pensar a través del cinema, què significa el pensament quan s'entén des del cinema. I el que fa Deleuze és proposar una sèrie de conceptes, entre ells el de Cristall, que potser és un dels més misteriosos, i vull dir que la Mercè ens l'explicarà, però a part de dir això, que el cinema és la nova imatge del pensament, és a dir, es proposa una nova forma de pensar, i que diu, a més, Deleuze, això no és un mètode. Clar, Deleuze és antimetodologia, no vol fer un sistema que tingués una eina per poder pensar. Però, bueno, encara que no sigui mètode, d'alguna manera entens quines són les connexions, entens de quines maneres pots pensar de nou si estàs fent-ho a través del cinema. I proposa conceptes tan enriquidors com dividir la història del cinema entre una part, diguem-ne, del començament fins a la Segona Guerra Mundial, de la imatge moviment, i un següent període després de la Segona Guerra Mundial, imatge-temps. Des del punt de vista de la història del cinema, li podríem discutir això de l'est, perquè és molt esquemàtic. Però té la virtut de l'est, que encara que els seus conceptes no siguin, podríem dir, no siguin veritat, en el sentit que això és així, són sempre enriquidors. És a dir, et proposa això, tu dius, perquè coneixes el cinema, dius, no és així, no hi ha aquest tancament. La Segona Guerra Mundial no provoca això, fins i tot des del punt de vista històric. Però el fet que et digui que hi ha una imatge de pensament i que t'expliqui d'alguna manera quins cineastes s'adapten a això, i que et digui després que hi ha una imatge del temps que expressa el temps de forma directa, mentre que abans ho presentava indirectament, fa que automàticament tu tinguis una altra percepció del cinema. I així, més o menys, amb tots els seus conceptes. I jo crec que en aquest sentit, allà, no diré que allà està l'arribada, el colofon, el resum del pensament de Deleuze, perquè el pensament de Deleuze és molt ampli, però sí que és veritat que en els cursos de cinema, d'alguna manera, ell està pensant de forma diferent, realment, i ens anima a nosaltres a pensar de forma diferent i a pensar el cinema també d'una forma diferent. Bé, com he dit, la Mercè avui ens explicarà les relacions de la imatge cristall, del cristall amb la qüestió fonamental del temps, i cal dir, potser no caldria presentar la Mercè perquè d'alguna manera la majoria la coneixeu, però jo diria que la Mercè és una veterana treballadora del cinema. Veterana no per l'edat, perquè tots tenim una edat en aquest sentit, sinó per la dedicació. És a dir, ella ha estat professora de filosofia de secundària, ha estat professora de literatura i cinema a la Universitat de Barcelona, codirectora del cinema de dones, ha treballat amb el Drac Màgic, ha fet cursos al CCCB, a màsters de l'Autònoma, està constantment activa amb el cinema. Per tant, evidentment, té una veterania, que és un grau, en aquest sistema, aquesta forma d'apropar-se al cinema. Però hi ha una cosa també que és tan important com això, i sobretot des del nostre punt de vista. Durant no sé si 4 anys o 5 anys, hem estat un grup de persones que més o menys formen el nucli de l'Aula de l'Est, treballant precisament aquests 4 volums de les classes de Deleuze i el cinema. Era un treball feixuc, era difícil, però Mercè ens ho feia fàcil. Mercè va agafar d'alguna manera les rendes de l'assumpte en un moment determinat, perquè primer ho fèiem entre tots i cadascun anàvem parlant, però vam decidir que ho fes ella. Llavors ella tenia una manera d'expressar Deleuze que ens el feia molt agradable. Una capacitat de posar-hi adjectius, de fer un comentari que feia que aquell nucli, diguem-ne, dur del que estava dient Deleuze i que s'havia de pensar molt per entendre-ho, t'agafaven ganes d'entrar-hi, t'agafaven ganes de treballar-hi. Per tant, ha estat un plaer fer tot això amb ella i estar aquesta tarda aquí també per escoltar el que ens vol dir sobre Deleuze i el cinema. Com vulguis. Molt bé. Gràcies, Cristian.
Mil gràcies, Josep Maria, i d'alguna manera m'has donat peu a algú que, bé, ja veieu quins són els meus apunts que queden allò despatxorrats o desparramats a la taula. Això vol dir una cosa, i ell, vaja, m'ha donat el peu, a més, val a dir, i no és per mútuament donar-se lluances, però sí, efectivament, hem estat 4 anys fent un seminari i al final feia jo, diguéssim, portava el resum, les 4 coses que havia agafat per situar el tema de cada capítol. Però val a dir també, i en aquest cas és en honor amb ell, que el Josep Maria tenia, diguéssim, la virtut d'anar més enllà del pur entusiasme, del pur estupor, perquè llegir a Deleuze és tota una experiència. I dic una experiència com a persona que ell deia, que és el que he treballat fonamentalment, que és el cinema. És a dir, jo al pensament de Deleuze arribo a través del cinema i arribo sempre amb alguna cosa que m'ha semblat perfecte, com ell ho defineix, en els 4 volums, depenent del que estigui parlant, de la necessitat d'interessar-se per un pensament, per una idea, sempre amb una base afectiva. I aquí sí que vinc a dir alguna cosa que també m'honora amb un amic meu, que coneix molt Deleuze, que el primer que em va dir al començament de tot, quan van aparèixer els llibres aquí a Paidós, va ser dir-me: no et preocupis, coge lo que quieras, és a dir, obre el llibre per la pàgina que vulguis i per l'autor que més et pugui interessar. I realment obria la pàgina i quedava com si m'haguessin donat, diguéssim, com una mena d'agitació, perquè no quadrava en absolut ni amb el que sentia per aquell director, ni amb el que estava acostumada a la teoria a llegir sobre ell. Però, i moltes vegades, parlant clar, no podia lligar les idees o no en tenia. Però, curiosament, funcionava el cap, allò que els psicoanalistes parlen d'aquesta escolta latent, que va flotant en l'aire i de sobte és quan deies ostres sí, però l'ostres sí no es podia agafar amb una imatge. Resumint, el que pretenc avui és d'alguna manera no aquest caos que porto sempre que llegeixo Deleuze, no em reposa en absolut els conceptes, per lo que he vist és millor conviure amb aquesta agitació i d'aquí aquest dibuix que m'ha arribat a l'ànima, que no és que l'hagi tret jo per atzar, sinó que és precisament d'un llibre que no he pogut aconseguir, de la Judith Michelet, o Michelet, depèn de com es vulgui pronunciar, que està publicat a les premses universitàries de Vincennes i que es diu Deleuze, penseur de l'image, no de la filosofia, pensador de la imatge. I hi ha un subtítol que m'agrada molt, la filosofia hors de soi, o sigui, fora de si. Aquest fora de si vol dir fora del seu domini, del seu territori. I jo diria que en el moment en què parla precisament d'aquesta imatge, des d'aquest territori que no és el propi, que és la filosofia, clar, es trontolla tot, és a dir, el propi cinema. Per tant, d'entrada, de tot el que pugui dir, del que més o menys pugui aclarir, entre lluances i afectivitats d'aquestes, us diria, sense por, agafar. Els 4 volums és més complicat per lo que varen els volums i perquè, bueno, el que passa que el sumari queda molt clar. És a dir, clarament està indicat quins són els directors i veureu que els directors, que els he triat alguns d'ells, però, ja que anàvem en compte, és Bresson, és Tarkovsky, també Hitchcock i em sembla que em deixo algun segur, i a més dels que em deuen agradar, però és igual, ja ho veurem. És a dir, he agafat els directors que ell cita, però en comptes d'agafar la imatge que ell cita com a exemple, sí, Fellini, clar, perquè m'agrada, doncs Fellini també està inclòs. Clar, quan tu veus una pel·lícula de Fellini, no cal ser massa cinèfil, però si recordeu o heu vist, hi ha una sensació com de pèrdua, com d'una melancolia estranya. Pots somriure, però
et queda una mica com a l'ai, en suspens, al veure aquelles imatges i determinats moments. Deleuze agafa tant, en aquest cas, Fellini, com realment una imatge, diríem, cristall, o si voleu, simplement una imatge on es confonen, que és una de les definicions, el que ell anomena la imatge actual i la imatge virtual, és a dir, la dels records. És a dir, que Fellini seria un bon exemple per estudiar el mecanisme de la memòria. I aquí lligo amb el que deia el Josep Maria, que efectivament parlar de la imatge cristall, en primer lloc, m'he trobat, que d'una forma de lapsus, però després he vist que corresponia, que de fet la definició de la imatge cristall és de Guattari i fa referència a l'inconscient. I aleshores, com és que parla de cristall de temps parlant de l'inconscient? Sí, perquè una de les coses ja normatives de Freud és que en l'inconscient no hi ha temps. Per tant, no hi ha una mena de categorització del que és abans, del que és després, allò dels records, etc., de la infància, en absolut. Es solapa tot. Llavors, en aquest solapar és molt bonic la imatge que dona Guattari. És a dir, sí, l'inconscient no hi ha temps, el temps cristal·litza, es transforma en un cristall de diverses cares, on l'actual, el present del que està somiant o del que està delirant o del que està a la sessió d'anàlisis, d'igual, resulta que hi ha l'essència aquesta que diu, aquesta amalgama de present, passat i com es van insertant. Aleshores, no es tracta en absolut ni de fer, diguéssim, la dramatúrgia del papà, mamà, nen, no es tracta de donar figura o forma a determinats complexos a través de com s'ha fet tradicionalment, inclús Lacan, i que té molt sentit dir que a l'inconscient no hi ha llenguatge i no hi ha temps. El que sí dirà, en aquest cas Lacan, és que no hi ha temps, però sí estructurat com un llenguatge. Fora qualsevol esquema que intenti dominar allò que ens sobrepassa, que és en aquest cas, tal com ho explica, l'inconscient. A veure, per anar amb una mica més d'ordre, una de les coses, jo diria, claus, i que encara estic interrogant i mirant, per això faig aquesta cara, és la qüestió de que la imatge és immanent, és a dir, aquí es trenca tota idea de la representació, o sigui, una imatge que representa una imatge a què es refereix i es munta una teoria del realisme. No, no hi ha referent exterior. La imatge és en ella mateixa i és pura presència. Aquesta immanència de la imatge causa un determinat efecte i és aquí on Deleuze situa tot el seu pensament sobre la imatge i va elaborant, amb altres conceptes que es va trobant, va elaborant com constituir i com definir aquest cinema que per primera vegada són les imatges en moviment, però cuidado, no solament en moviment, que poden haver-hi altres artilugis, sinó que el moviment és propi, està incorporat, o sigui, està amb elles mateixes, per tant, és un automatisme que li permetrà després associar el pensament, aquest automatisme del pensament. Aleshores, aquí és on elabora i es fa la pregunta. I una altra cosa que també voldria destacar, això de fer la pregunta, és que el primer que diu Deleuze és a l'hora de posar-se a pensar, ja que tenir clar, o a l'hora de discutir amb algú que sembla que pensa el contrari de tu, ja que tenir molt clar quins són els termes del problema que planteja aquella persona per elaborar un determinat plantejament. Aquesta idea jo crec que és clau i d'aquí enfilarà també amb el concepte de crítica, que parla de crítica quan dos filòsofs, el diàleg aquest, l'intercanvi, aquesta mena de bonisme d'un pensament intercanviat, res. Simplement el que hi ha és un intent d'apoderar-se dels conceptes que fa servir qui sigui
i treure'l del seu domini propi i incorporar-los al teu, i evidentment aquí canviarà totalment el significat que se li pugui donar. I aquí no es tracta ni de convenciment ni de qui té la veritat, sinó d'aquest desplaçament, que és una part, jo crec, fonamental del pensament de Deleuze, que el Narcís va fer una intervenció l'altre dia al seminari, fantàstica, sobre el moviment, per Deleuze, el moviment de les idees, aquesta realitat canviant, que per tant no hi ha manera d'agafar-la. I aquí és una de les, per mi, de les coses que més m'atrauen i alhora més em poden atabalar i enlluernar. Per anar una mica a passos, a part del funambulista aquest meravellós, no sé si us he donat bé la referència del llibre de la Judith Michelet o Michelet, no sabria com pronunciar-ho en francès, o si s'ha de pronunciar en francès, la publicació sí que és en francès, i en aquest cas el que he vist, jo a última hora, és que crec que es pot trobar a internet, tot el llibre, és a dir, que amb els diferents capítols, i pel sumari realment té, diguéssim, vaja, pot ser realment atractiu. Un cop això, i avisant que no he pogut ni fullejar-lo ni mirar-lo clarament, és també la qüestió que ell parla, ja ho he dit abans, això que frapa, que força a pensar, que seria el de la intensitat. Tots sabem, i a vegades no ho sabem molt, perquè una època, un moment es pot ser intensiu, una determinada imatge i en altres no. Aquí caldria veure que aquesta intensitat és molt... no es pot sistematitzar amb unes condicions, però realment l'avantatge que té llegir Deleuze directament sense entendre moltes vegades què està dient o quins són els directors que parla, és precisament perquè, per exemple, poso el cas de Rossellini. Rossellini, sabem de memòria, el neorealisme, aquesta presència de la realitat en la imatge, aquesta esplendor del real que deia Godard, que et quedes meravellat, hi ha hagut diverses imitacions, és a dir, tota una via del realisme en funció de la capacitat de la imatge per retenir el real, més en aquests termes, o la realitat. I aquí és on clarament Deleuze insisteix, no solament en Rossellini, sinó en altres moments dels llibres, que el realisme, evidentment, és una construcció i que el realisme no té res a veure amb aquesta vinculació com a representació de la realitat, sinó que passa per altres vies. Quina via? La via que aleshores comença a parlar de la fractura que hi ha entre la imatge del cinema clàssic i el salt al cinema modern. I és que la imatge-acció, és a dir, l'encadenament de les imatges basades en la reacció d'un personatge davant del medi en què es troba, que actua, aquí es trenca. I aleshores tenim aquests personatges que ell diu aturats. Per suposat, no es tracta de veure personatges aturats, que n'hi ha, a les pel·lícules, però sí de veure que queda tallat una possibilitat de seguir l'encadenament, com si hi hagués una pausa. I aleshores què passa? Cap a on van, cap a on anem? I és aquí on entraria, amb aquesta ruptura, començaria a entrar una concepció del temps que ja no és conseqüència d'un encadenament d'imatges, sinó que és el temps en estat pur. I dius, el temps en estat pur. Llavors apareix un director que segurament coneixeu o podeu fàcilment conèixer, que és Ozu, Yasuhiro Ozu. Aquí hi ha un famós gerro, que el Josep Maria ha tingut la paciència de sempre assenyalar-lo i agafar-lo quan he fet alguna intervenció que necessito imatges. Vaja, hi ha un moment preciós de primavera tardia on ell situa com un exemple d'imatge temps un gerro. Estan pare i filla, diguéssim, l'última nit que passaran junts, perquè després la filla es casa, finalment, perquè es nega a deixar el pare, però hi ha tota una mena de joc
Totes les pel·lícules d'Opel parlen del mateix, fins al punt que pots pensar primavera tardia, l'otoño, és a dir, tens totes les sessions de la naturalesa, primavera, otoño, invierno, amb diferents versions. El que tracta és el pas del temps, els canvis que es produeixen i, evidentment, hi ha tot un pes, i ho dic quasi expressat físicament, un pes d'aquesta melancolia que va més enllà de la melancolia que podem conèixer de determinats poetes, de Baudelaire o el que sigui, sinó que és un pes de l'existència, per dir-ho d'alguna manera. Aleshores, en definitiva, el gerro famós és que la càmera es veu pare i filla que dormen, la filla, després de la conversa que ha tingut amb el pare, es queda amb els ulls oberts i mira i veiem un gerro, molt bé, un gerro que forma part, per tant, del medi. I en allà diu Deleuze, i clar, explicat a través d'ell, cosa que ara assenyalaré perquè m'interessa, que realment et quedes sobtat. Potser havia vist l'escena, no solament del gerro, sinó del que anomena natures mortes, de repent, amb una escena, estàs veient un dinar familiar i de repent la càmera ho deixa tot i et senyala un objecte o se'n va d'aquell espai i et senyala un espai buit. És a dir, hi ha com unes interrupcions que d'alguna manera tallen amb el que seria el circuit normal d'aquest cinema que jo deia imatge-moviment, imatge-acció, és a dir, aquest encadenament per les accions. Queda tot dislocat, que és aquesta paraula, que en català no he pogut trobar, però que cita molt Deleuze en un moment donat, que el temps surt dels seus... Pollegueres. Pollegueres, sí, ho havia pensat, polleguera, però la polleguera era allò que es portava, que encaixava bé un pal, crec. Però sí, és que ho dèiem molt a casa meva, sortir de polleguera. Aleshores, és quan es destarota la distribució de l'espai, en aquest cas, i per tant, l'espectador, el que mira, inclús els propis personatges, no saben què fer. És aquest trencament de l'espai i ell, Deleuze, ho explica amb un trencament també del temps. És a dir, un trencament de l'estructura sensorimotora, que vol dir aquesta mena de mecanisme de l'acció, i queda allò que no saps què fer. Com a imatge potser en tenim una molt clara i de no saber què fer, que és el Taxi Driver. Evidentment, clar, la imatge que tens és el senyor Robert De Niro, amb aquella cara, anant conduint, sobretot els plans, que va atrevessant els carrers i va veient les prostitutes, és a dir, és una mena de món que vol depurar i, clar, no tenia el cap clar que realment és allò, però sí, està claríssim que no sap què fer. Tot el dia patrulla a la nit amb el taxi i Deleuze parla d'això, parla d'aquesta suspensió de l'acció que deixa absolutament esturat i que després pots tenir la venada que sigui, però que no encaixa i que, dit d'una altra manera, seria evidentment el cinema modern trenca amb la causalitat de l'encadenament de les imatges, trenca amb el finalisme, i això és aplicable inclús a el que es pretén que sigui una visió de la història del cinema com la que sempre s'ha fet per etapes i períodes. En absolut, com deia molt bé Josep Maria, no hi ha mecanisme que expliqui una graduació, que expliqui una evolució, en absolut. Són anades i tornades, potser perquè ell parla sempre que no es produeix un tall dràstic entre modern i, diguéssim, el clàssic, sinó que pot haver-hi unes alternances, però vol buscar, vol trobar a on està, allò que deia, ho diu moltes vegades, les condicions de possibilitat de que es produeixi una imatge del temps directe. És clar, t'omple de condicionants, d'aquestes possibilitats de que es produeixi aquesta imatge temps. Però només parla del gerro. I aleshores, altres imatges temps?
parla, referències, evidentment val la pena i recomano en aquest sentit els capítols dedicats, ja sigui del llibre breu com dels 4 volums, quan parla de la imatge record. Que aquí, evidentment, hi ha tota la concepció de la memòria agafada de Bergson i que realment no he treballat a fondo des de la filosofia, però seguint, diguéssim, els seus directors que cita, des de Resné, Tarkovsky d'una manera, però també Otto, també, és a dir, va configurant, per suposat, la Marguerite Duras, Rob Grillet, agafant en literatura i amb el Nouveau Roman. Vull dir, va fent tot un mapa, una cartografia de com es concedeix la memòria. I tots tenim present, i ho sabem, ja no cal dir-ho perquè ja sona naïf, de dir que les memòries que tots portem a sobre de la nostra vida és evidentment un relat, una ficció. I no es tracta d'ofensa, encara hi ha algú avui que s'escandalitza d'aquestes ficcions, que no són més que una autobiografia, és una ficció del que tens flotant o del que en un moment donat enllaces, i que la qüestió de la veritat, i aquí entraria en un altre concepte que ho sento, no he pogut esbrinar del tot, que és quan ell diu que les condicions de possibilitat perquè aparegui aquesta imatge del temps, no depenent del moviment, sinó per si mateixa, és efectivament la falsació, és a dir, la figura del falsari. I aquí fa una pirueta magnífica, i recomano que torneu a veure la pel·lícula d'Orson Welles, Fake, Fraude, que parla del frau i parla de què és l'original. També aquell director, comencem amb la memòria, aquell director iraní, hi ha una pel·lícula que és Còpia certificada, que ja em sortirà el nom, és igual, que també fa al·lusió. És a dir, què passa amb les còpies, què passa amb l'original, quins vincles, i aquí Orson Welles i Deleuze ho diu, si veieu o mireu les imatges de Fake i totes les seves pel·lícules, realment a l'inici és esplèndid, perquè el falsari és la imatge del director de cinema, però no amb aquella idea de fa temps enrere de que és un engany, que el cinema és il·lusió, per tant la crítica que es pot fer és mostrar l'artifici i la il·lusió. No, no, és que tota imatge és simplement una construcció, és un artifici, és una ficció, diguem-li com vulguem, és igual. A part de tot el que pugui haver-hi actualment, de les falses imatges, aquest didactisme que s'empenya a la televisió i en general als governs per determinar com saber educar els nens que distingeixin el fals de lo veritable. Et quedes dient, no, sí, l'assumpte jo crec que no va per aquí, a part que hi hagi mecanismes de control, sinó que va per realment prendre consciència del que és una imatge. Per una imatge del que pot ser, com pot ser un telenotícies, l'horror de Gaza, a una imatge que pugui tenir un mateix amb una fotografia de quan era petit, amb una imatge d'altres coses. És a dir, que realment quan les imatges són pura presència és quan comences a mirar-les, però no amb desconfiança, sinó ja les veus d'una altra manera. No sabria dir com, però per mi, en ell estoy, espero arribar a temps i poder-ho completar, però en definitiva és una mica el que ara intentaré mostrar amb les imatges. Les pel·lícules, a veure si ho sé fer bé, també hi ha un volum que ha sortit fa relativament poc que es diu Atrapat la vida. En aquest cas és atrapar-la. Atrapar-la no vol dir que sigui fàcil amb la frase molt mal entesa, perquè per mi Rossellini té una consistència teòrica com Bazin, que també és un dels pares del llibre del senyor Deleuze, que realment la qüestió del realisme es va, diguéssim, entendre d'una forma molt esquemàtica. La realitat, sempre ho dic, hi ha que construir-la, no l'atrapo. Aleshores, atrapat la vida
vol dir realment, per Tarkovsky, té diguéssim, una situació moltes vegades que passa, diríem, a lo transcendental més d'ordre místic religiós. Aleshores, és una barreja, però la pel·lícula Stalker és una pel·lícula de ciència-ficció, amb ell no li agradava la ciència-ficció. Aquesta història és, si sou més, que coneixeu més la ciència-ficció, és aquesta ciència-ficció russa que realment és meravellosa, trasbalsa, és diferent de l'occidental, i en aquest cas aquest Stalker és el nom que tenen els guies, concretament el guia protagonista, d'una zona que no se sap el cataclisme atòmic que hi ha hagut, però que és una zona estranya, on hi ha un edifici estrany que tothom voldria visitar, que és una casa on es realitzen els desitjos. Aleshores, ho deixo així i, a més, en aquesta zona espacial no hi ha cap, diguéssim, organització de temps i espai. I hi ha un perill, i és que no tornis d'aquesta zona. I aleshores hi ha un sistema molt pedestre per a l'Stalker i s'ha de contractar la seva guia per travessar aquesta zona i atrevir-se, l'Stalker diu que ell no ho farà mai, d'entrar a la casa dels desitjos. A part de tota una qüestió psicoanalítica que no és el cas de Tarkovsky, és a dir, ni es va fer un psicoanàlisi que jo sàpiga, ni vaja, però evidentment la cosa més terrible pot ser realment la realització d'un desig. I això és el que ell explica d'un Stalker, amic seu, que no va poder resistir. Va entrar i no va poder resistir la realització del seu desig i es va suïcidar. És allò... Aleshores, ja veieu en aquella imatge, han de travessar aquest mar fent tombs i un segon passaré a un altre perquè m'interessa més alguna més simple i més conegut. La que pensava, i que no és que sigui d'ordre, la següent, clico aquí. Sí, tens unes fletxes a baix, tens fletxes a baix, no? Sí. Sí, ja ho veig. Molt bé. Aquí sí, aquí ho coneixem. No sé si heu vist Ginger i Fred del senyor Fellini. És una meravella com totes. I en aquest cas recordeu que ell inclús va arribar a dir que, que s'inventava els records, però va dir-ho amb una frase fantàstica. I és que viu per poder-ho explicar en una pel·lícula. És a dir, que la seva experiència de la vida i del món és per poder fer pel·lícules i inventar-se la seva vida. I com més imatges, millor. En aquest cas és meravellós, us recomano molt, la trobareu a Filmin, si no està editada en DVD, és igual, però val molt la pena. És una crítica a la televisió que és fantàstica. Aleshores, aquests dos, Ginger i Fred, és una imitació de la Ginger Rogers i del Fred Astaire. I aleshores aquí tenim el Mastroianni i hi ha la senyora Fellini, que és el nom. Julieta Messina. La Julieta Messina, gràcies. Aleshores, és meravellós. Els han convocat a un programa, tipus Berlusconi, evidentment, estem a Itàlia, que és agafar antigues artistes i muntar tot un espectacle. I aleshores, aquí veurem com entren els lavabos i evidentment hi ha com a medi els miralls dels lavabos i aquí és on aprofitaré perquè una de les coses que veureu molt apuntades a la imatge cristall és que és la imatge que sempre juga amb miralls, és a dir, amb diferents visions, les diferents fases que pot tenir un cristall. I aquí recordeu que això està tan citat i tan dit, que ja no ho he agafat, recordeu la pel·lícula d'Orson Welles, La dama de Xangai. És a dir, que al final de tot hi ha la sala dels miralls que es comencen a disparar uns als altres i van caient els miralls.
però no sabem, ni ells saben on estan situats. Sense arribar a aquest punt, si torneu a mirar pel·lícules de l'Orson Welles, quedareu parats de com treballa els miralls. I això ja és cosa meva. Una de les coses realment a veure, per mi, és un dels elements que jo diria si el director sap o no què està enquadrant, és veure els directors que utilitzen els miralls. I en aquest cas ja des dels melodrames del Wong Kar-wai fins als més clàssics com Douglas Sirk, fins també tenim miralls, evidentment, a l'Ossell, tenim miralls amb molta gent i caldria veure, i amb el senyor Marcel Carné, és a dir, hi ha miralls per totes bandes i pot ser que el mirall sigui com el pas cap als records, cap a la memòria, pot ser que el mirall sigui cap a la pèrdua d'identitat. Caldrà veure, per tant, en cada pel·lícula quin valor li dona el mirall. I trobareu la patositat, per desgràcia, de molts directors, que sí, veus el mirall, però, vaja, és perquè, com aquell que diu, se l'ha trobat en la 13 o s'ha trobat el mirall, però que no treballa amb la càmera aquest doble moviment que pot haver-hi de la imatge dintre i fora del mirall. Que aquí és on Deleuze parla d'aquesta coalescència de lo actual i lo virtual. I aleshores, en el cas que ara veurem, no és tan clar com la Dama de Xangai, tantes vegades citada, però és meravellós. Per què? Deleuze parla d'una imatge molt maca d'Amarcord, que és la dels adolescents que entren en aquell balneari on hi ha hagut el gran esplendor a l'estiu i recorden i ballen. Aleshores Deleuze parla, molt ben descrit, de com es produeix aquesta combinació de temps. Clar, sí, parlant clar, la primera vegada que ho veus dius, com ho veu? Perquè el primer que penses, per almenys jo, en plan primari, és dir, home, potser veuré dos siluetes que sobreposen amb una sobreimpressió una sobre l'altra. Bestiesa, bestiesa, perquè això seria el director que no sap què dir ni què fer. Sinó que és a la imaginació, si en tot cas seria, més que imaginació seria, no sé, sí, la imaginació, que com vas combinant. És a dir, com reverbera. Per mi és la imatge que reverbera, les imatges reverberen, no estan quietes mai, i quan són retingudes, en aquest cas, a la percepció directa o retingudes a la memòria, que per tant elles mateixes es van, diguéssim, ajuntant i separant en pur moviment, és el que dona el cinema. El cinema, des d'imaginar-te a vegades imatges que no han existit, però que les has tingut a la memòria i les has creat amb altres possibilitats. Bé, no m'entretinc més, aleshores, per deixar això en marxa, que veieu alguna cosa, clico aquí al mig. Fantàstic. És molt bonic, la relació dels dos queda molt sutilment marcada, llavors amb els trajes, que són grans, ja ho veieu, ella s'ha casat, etc. En definitiva, és meravellós. Des d'amagar-se per canviar-se, quan el Mastroianni, ella li diu que quan era jove ho feia davant d'ella, i diu, bueno, però és que ara ja no soc jove. És a dir, hi ha una sèrie d'elements amb la música que és fantàstic. Aleshores, si anem amb cinema mut, potser que posi Bresson, perquè només hi ha, diguéssim, el Magnificat al final. Posaré Mouchet, que també la trobareu fàcilment, que és la pel·lícula de Bresson que volia mostrar-vos, com a exemple d'aquest fraccionament, si abans era sortir de polleguera, que el temps surt de polleguera, ara seria com el temps, i us he parlat d'un espai que queda com dislocat, no com, es disloca, és a dir, es fragmenta.
Hi ha tota una corrent actual que parlen i que intenten precisar, però és absurd intentar precisar, aquest elogi del fragment. Perquè tinguem en compte una cosa, vale, molt bé, fragments, perfecte, però depèn del tipus de fragment per enllaçar-lo d'una manera o d'una altra. Fragments ja feia Bertov, ja feia Eisenstein, és a dir, es tracta de veure realment com s'articula, que vol dir el que dona, diguéssim, com el sentit del discurs a les imatges. I en això ja veieu que la meva intervenció va ser d'anar convidant a la gent, però l'altra invitació, i parlo de Filmin, que ho trobareu, que és el Wong Kar-wai, que ha fet una sèrie, però que hi ha una pel·lícula que trobareu en DVD, que és el 2046, que correspon com una segona part de la primera pel·lícula de Deseando Amar. Aquí el senyor... També està Filmin. També és a Filmin. Tot està Filmin. Sí. Això que dic. Aleshores, veureu que el seu cinema és un taco, per dir-ho així, però a més, com que hi ha una mena de tenir molta cura de les imatges, són absolutament, per dir-ho en termes així, barroques, molt de colors i tal, quedes com molt atabalat. Però és curiós que si, diguéssim, la pel·lícula va amb una agitació determinada, la vas contemplant, la sensació que et queda al final també és aquesta imatges cristall, de coalescència del temps. Ara, precisar si és aquell pla, en això Deleuze va tenir sort de trobar-se el gerro, perquè precisar-ho, per això deia que la imatge cristall, que és on es produeix aquesta coalescència de temps, del passat i el present, que hi ha maneres de fer-ho, diguéssim, coalescència amb aquests dos dominis, però una de les maneres que és la culminació d'aquesta imatge cristall, que seria quan el temps apareix en si mateix independent de tot moviment, quan es desvincula. I evidentment no podem pensar en una imatge temps que duri tota la pel·lícula. La pel·lícula més complicada, però que Deleuze està molt bé l'explicació que fa, és la de El año pasado Marienbad, sembla que és el año pasado, sí, que en aquest cas hi ha l'anècdota que sempre s'explica de que un pobre home que van agafar fent un robatori o no sé què, l'acusaven, ell no era culpable i deia que havia anat al cine i va tenir la mala pata d'anar a veure l'any passat en Marienbad, amb la qual el jutge li va dir que li expliqués l'argument. Impossible. Impossible perquè hi ha un joc de el que imagina la trobada de dos suposats examants, però que un té un tipus de memòria que no corresponen a l'altre. I tot això intervenint també personatges que van diluint el temps des del qual parlen. Per tant, inclús Deleuze, en aquest sentit, per veure l'evolució, i aquí acabo i veurem Mouchet, Deleuze el que fa també és parlar del famós flashback, perquè molta gent diu, oh, el flashback és fantàstic perquè et permet anar al passat i tal, però d'una forma molt sutil i magnífica, val la pena que ho mireu, parla del flashback a Mankiewicz. Mankiewicz segur que heu vist alguna cosa, d'aquest enllaç de records, que són com un encadenament de la més típica, la de l'Eva, és igual, el títol, Mankiewicz, podeu trobar des de repente l'último verano fins a altres pel·lícules que trobareu fàcils d'aquest encavalgament. Bé, acabant amb això, vull dir que des d'un Mankiewicz a un David Lynch, que sortirà en alguna de les sessions, que hi ha aquesta barreja absoluta, Mulholland Drive és claríssim, aquesta barreja de realitats psíquiques, deliris, records, és a dir, és una mena de moviment constant. I en aquest cas no jugar amb l'argument de dir, ostres, el que em pensava que era veritat, el sexto sentido, us en recordeu? La polèmica que va causar.
perquè et creies que allò era real i no, acaba la pel·lícula i no era real. Aleshores hi havia gent que se sentia estafada. És a dir, hi ha una sèrie de components que han anat canviant en el cinema actual i que Deleuze explica precisament que no podem quedar-nos quiets amb un concepte, amb un domini, amb un territori, sinó que és pura mobilitat constant, amb la qual dius, home, doncs no podem parlar. Sí, perquè parla de que precisament l'esforç del pensador, del creador, del crític, és igual, literari, cinematogràfic, és a dir, de la disciplina del crític d'art, és precisament aquesta mobilitat, aquest no quedar-se quiet amb un concepte que vagi intentant allò situar i com sigui fer-lo entrar amb algo que primer de tot el que és primer és obrir els ulls. Hi ha una cosa que m'agrada molt de Deleuze, cosa que he practicat però no amb aquest èxit ni molt menys, que és l'escriure a peu de pantalla. És a dir, en aquest cas Bazin ho feia així, de prendre notes. Ara és absurd perquè amb els DVDs, les plataformes, tot el que vulgueu, cliques pausa i pots mirar el que vulguis, però a peu de pantalla vol dir en un moment donat separar-te de l'efecte que t'ha produït o anotar, intentar explicar aquella sensació, allò que ve d'immediat. Evidentment aquest seria el treball de base, suposadament, de tot pensador de la imatge com a base. I ara passo a Mouchet, perquè si no això ja és... Clico aquí directament, Josep Maria, no avanço. Les fletxes que tens a baix. Vale. Ara. Bé, Mouchet és una meravella de pel·lícula, en aquest cas és brutal, estem parlant de, em sembla que són els anys 50, a França, i és una novel·la de Bernanos. Igual que Tarkovsky, el senyor Bresson, se li ha dit el calvinista del cinema, la depuració de la forma, sempre parlava de la depuració. Té una concepció que no em dóna temps de parlar sobre el que seria l'intèrpret que ell busca en els seus films i en la seva pràctica cinematogràfica, que és la idea de model i la idea d'automatisme que Deleuze fa servir. És a dir, Deleuze rebutja qualsevol mètode, en aquest cas de l'Actors Studio, interioritzar el personatge i aleshores, un cop ja el tens interioritzat, abocar-lo a la interpretació. En absolut, parla d'automatisme, d'aquest autòmata, i de quina manera s'aconsegueix? A base d'anar repetint el guió a la perfecció i amb un to absolutament neutre, com anar-lo incorporant per repetició. I en aquest cas diu aquestes frases en el llibre aquell famós, El cinematògraf, que és molt bonic, que és un llibre petitet com unes màximes, diu allò de que d'alguna manera aquest automatisme fa que es tregui la veritat d'un mateix. Clar, amb aquestes paraules ja dius què està dient de la veritat d'un mateix. Aquí queda molt en l'aire, és a dir, no entrem a fer del senyor Bresson, com de Joal, com de Berman, com de Tarkovsky, de fer-los espiritualistes, en absolut, per molt que hagi o s'hagi fet així. Deixo Mouchet perquè és la tragèdia d'aquesta noia i agafo la part final. Aquí sempre he recordat, hi ha dues situacions, com la que ara veureu, i ho deixaré, ja no parlaré més, que l'altra és la pel·lícula que m'impressiona sempre que la veig, que és la de Rossellini sobre Berlín. Alemanya Año Cero. Gràcies, Josep Maria, per fer-me d'apuntador. Germania Año Cero, amb el nano aquell extraordinari. Et deixo això.
sudari. Una tia impresentable, una vella del poble, tia, vull dir, una senyora del poble, com un cor, que és la que diu que parla amb els morts. I ara veureu una escena que us farà pensar, si l'heu vist o recordeu, a Renoir, a la regla del joc, que és la cacera de conills. I també recordareu quina imatge aporta això, i recordareu, per mi esplèndida, la pel·lícula del senyor Saura, La caza. Que aleshores, clar, el fàcil és dir, això és un simbolisme, una bestiesa. Bestiesa. El senyor Deleuze nega qualsevol idea de metàfora o de símbol. És a dir, no, la imatge per ella mateixa. El que passa que, evidentment, la forma en què s'enllaça, com s'articula, és evident el tipus de violència que hi ha, però mireu que no veureu mai ells disparant, sí, però no la mirada de la nena. La nena ha quedat parada, veiem la matança dels conills, i la nena ha quedat parada, no ha quedat allò típic, nena que mira, conill que salta, nena que mira, un altre conill que salta. No hi ha un subjecte que estigui mirant, es trenca. Aleshores, ara sí, però mort ja. Constantment queden aïllats, queda sol, i és impressionant ara les imatges que veureu. És absurd dir que en Bresson us aixafaré al final, és que és absurd, perquè ara veureu quin és el final. Penseu que ha estat violada per un del poble perquè ell ha anat a cuidar-lo, que ha tingut un atac d'epilèpsia, però és la primera vegada a la seva vida que algú, diguéssim, tot i ser una violació, que ara no seria correcta per dir-ho així, però ella té uns 14 anys, és la primera vegada que notava que algú la desitjava. Va posar la pell de gallina, ja veieu què està fent, embolicada en el sudari. El problema amb Bresson és què pensa aquesta nena, què vol fer aquesta nena. Fixeu-vos que fa una senyal, vol dir que passa algú, però no la veu, l'ignora, es gira, l'ignora. Però heu vist que ella no està present en el trajecte que fa el tractor. És a dir, estava allà, és tot molt aïllat. L'altre que podreu trobar d'exemple, ja que no hi ha... amb aquest espai fragmentat, una mica més modern, és Casabets. Però vaja, aquesta pel·lícula és del 67. Heu vist com roda, però queda el pla buit i després continua veient-la amb ella. Però veieu com s'hi fixa, com aïlla els objectes, com els personatges atravessen l'espai, però no hi ha una relació de causa-efecte com ens és habitual. Bé, ho deixo així. Endavant, si voleu alguna cosa o teniu humor. Sí, molt bé. Primer de tot aplaudirem. Doncs mira, Josep Maria Català, justament. No, perquè ho tinc recent. Jo crec que ens has fet pensar com fa Deleuze, una seqüència de qüestions que potser no acaben de concluir res, però que sí que ens porten més enllà del que estaves proposant. No, jo dic perquè aquest pensar mentre tu estaves parlant, i ara el dir que en el cas de Bresson d'alguna manera reproduïa l'escena de la cacera en la regla del joc. La regla del joc de Renoir és del 1936, em sembla que és, aquesta és de l'any 50. I també, quan tu parlaves del Taxi Driver, d'aquella escena que el taxista va pel carrer i va mirant una banda a l'altra, m'ha fet pensar en Rossellini i Te querré siempre,
que va amb el cotxe i per tant. Nàpols i també automàticament va mirant per la finestra i veu la gent que camina pel carrer, unes tendes, un no sé què. Hi ha aquesta diversitat entre la ficció que està dins del taxi o la ficció que està dins del cotxe i el documental que està fora. Sobretot en el cas de Rossellini, perquè Rossellini les imatges que són el contraplà del que estan dient la Ingrid Bergman són imatges de documental. Sí, sí. Clarament, no pas amb el cas del KCAB, però que d'alguna manera és l'eco d'aquelles imatges. I això també em fa pensar que hi hauria una altra història del cinema que seria transversal, de dir com certes imatges que es converteixen en no en simbòliques, però sí en fonamentals d'alguna forma, com recorren la història del cinema amunt i avall. Hi hauria una feina a fer això. I una altra qüestió que em sembla molt interessant, la qüestió de la imatge cristall i aquesta relació amb l'inconscient i com el temps cristal·litza dintre de l'inconscient. Perquè just aquests dies estava llegint un llibre del Zizek que és contra el progrés, contra la idea de progrés, no contra el progrés en si. I Zizek parlava de que el temps podia ser una qüestió hologràfica, la història una qüestió hologràfica, i feia relació amb la mecànica quàntica, perquè deia que la mecànica quàntica deia que en un moment determinat certs objectes cristal·litzaven aquella composició de la situació de l'objecte, del que fos, però que tenien incorporat totes les virtualitats del que podien ser en un moment determinat. És a dir, com una mena de figura en el que amb aquella qüestió concreta que s'ha fet hi ha les possibilitats del que havia pogut ser. Clar, és la qüestió de la imatge cristall en aquest sentit. No ho mencionava en absolut, però crec que és una relació amb la història hologràfica i la imatge cristall. Una altra cosa també per pensar. Si no hi ha ningú que em demani la paraula, doncs intervindré jo, perquè tinc una pregunta molt concreta a fer-te, Mercè. Aviam, estem parlant de l'imatge cristall i tu mateix has dit que qualsevol imatge que puguem qualificar de cristall és aquella que apareix desconnectada del circuit sensomotor al qual el subjecte, per dir-ho d'alguna manera, està mirant el món, està sentint el món o està vivint el món, la vida. Qualsevol imatge que surti d'aquest circuit sensomotor del personatge en qüestió que observa, doncs podria ser considerada una imatge cristall. Aleshores, et preguntaria, com una experiència meva, us ho proposo a tu i a tots els altres que esteu aquí. Per exemple, anem pel carrer. Vull buscar un exemple d'imatge cristall quotidiana. No ja del cinema de què tu has estat parlant, sinó anem pel carrer, és mitja tarda, fosqueja, i en una plaça on hi ha molta gent, de sobte jo, que vaig cap a la gent per veure què passa, per sobre meu i per sobre d'un arbre apareix, jo no sé que encara que és una pantalla gegant, a partir de la qual estan reproduint la persona que parla al públic que hi ha a la plaça. Aleshores, la pregunta seria, o la reflexió seria, aquella pantalla que jo no puc articular en el meu circuit espaciotemporal per un instant, fins que jo no soc cabal de què passa, allò és, per tant, podries considerar-ho o podríem considerar una imatge cristall? Sí. En tant que està desconnectada. Sí. En tant que està desconnectada i sobretot en tant que és una imatge que reflexa a partir o sobre o amb aquest circuit que no para. És a dir, per tant, i perdó, continuo en el mateix exemple, quan tu parlaves d'aquestes seqüències de la caça, de la cacera, del conill, etc., l'espectador triga un moment a adonar-se de quina és la imatge que la pantalla li està reproduint. En aquell moment de dubte, t'has fet servir estupor, crec, és quan podríem considerar que hi ha la imatge cristall? En aquest moment de...
no et sabria contestar amb precisió perquè penso que no és ben bé una imatge cristall, sinó que feia referència al reflexe que tu pots tenir al veure la imatge. No per dedicar-te a interpretar allò que es feia als anys 70, al sortir del cinema, jo crec que el conill... No es tracta de buscar, diguéssim, correspondències metafòriques o simbòliques. Hi ha símbols, evidentment, a Tarkovsky, a Ozu, però no és aquí on es pot exercir el pensament sobre la imatge, o la crítica possible o el comentari, és igual, sinó que és precisament quan es desdibuixa els nivells que es cruzen, que en aquest cas pot ser des del propi psiquisme de l'espectador. Molt bé, gràcies, Mercè. La Cristina té una paraula per tu. Sí, bueno, aquest concepte de cristall o imatge cristall és extraordinari, vull dir, m'arriba i molt suggerent. Aleshores, a mi, la cosa aquesta que parlaves, de l'inconscient, que no té temps, la cosa aquesta de que l'inconscient, les memòries o el temps és simultani, com els estrats geològics. I aleshores l'experiència, diria com molt coneguda, que no sé si té a veure amb la imatge de cristall, és que en la sessió psicoanalítica això es viu, perquè en l'ara apareix el passat, o sigui, la memòria del passat com si fos ara. I és, perquè sí que està passant i és viscut ara, però en realitat no és ara. Llavors m'ha vingut una vinyeta clínica d'un analista anglès que explica d'un pacient molt difícil, que tot li sembla malament, que s'ho passen força malament els dos. I que hi ha un moment que l'home li diu, s'atura i diu, bueno, vostè entén que jo haig de fer això amb vostè? És a dir, que hi ha com un... En realitat no t'ho estic fent a tu, però necessito fer-ho i llavors és la possibilitat de reconèixer i després separar o ubicar les coses en el seu temps. I llavors pensava que era molt suggerent, m'agrada molt. No sé si es podria aplicar... Sí, quan no conec el Guattari amb els seus escrits, però efectivament, si parla d'aquest concepte que va elaborar ell, que després de les agafa de cristall, clar, està molt ben trobat, per no situar-ho en una situació concreta, ni tampoc, en aquest cas, perquè m'ho invento, que l'analista li es dediqués a explicar-li al pacient alguna cosa. No, en absolut, silenci. El silenci també pot parlar. Les pauses, ho dic perquè Deleuze té uns escrits magnífics sobre aquesta dislocació, però parlant del so. I precisament hi ha una explicació de Deleuze sobre el cinema, que és realment difícil, de Lestrau i l'Huillier, aquest matrimoni, que ja han mort els dos, que parla d'estrats i aleshores del paisatge. Llavors hi ha un recitat monocorde, es veu un paisatge, no recordaré la pel·lícula, que és igual, que és un escrit, i també l'Huillier, que se n'encarregava del so, parlava d'una cosa atonal, és a dir, res d'èmfasis, com ara fan els presentadors de televisió, que sembla que estiguin representant una obra dramàtica, no. És el to monocorde aquest, que deixa molt així, i ho vigilava molt. I parla precisament Deleuze d'això. Aquests estrats, aquests reflexes, això que em deia el Pere, de com es pot veure en diferents dominis o s'estableix de forma diferent. El de la imatge, això és una altra cosa a tenir en compte. Godard els interrompeix, la senyora diràs, veus algú amb la boca tancada i sents que parla,
després la veus que obre la boca i no sent res, és tot aquest desfase. Tenim una paraula, no sé si algú més voldria... El Francesc, sisplau. Sí que tenia una pregunta també. He quedat molt sorprès perquè no sabia què venia a veure. Encara que el Pere em va dir que era molt interessant i que era sobre cine, no ho sabia i que era molt sorprès i molt content. Bé, pregunta, l'imatge cristal surt de l'artista, del director, del guion, o surt de la interpretació que el crític fa després de veure la pel·lícula? Diguem-ne que la imatge cristal està a la imatge. Està a la imatge. I ja està. És a dir, és la pròpia imatge i ja està. Tens raó en una cosa que és aquest debat que continuo moltes vegades plantejant, que bueno, això que a mi em passa pot ser que sigui que no ho pretengui el director. És igual, és que a més no ho sé què pretenia el director. I el Josep Maria ho diu moltes vegades, ni el director sap què pretendre. Aquí està el tema, la pregunta és aquesta. Que és on apareixeria aquesta part. Jo, a la pel·lícula, suposo que per això quasi tots, Viridiana. Sí, home, sí, tant, molt bé. Allà la imatge cristal seria l'escena de la sang casera. Podria ser. És a dir, no entro perquè, per exemple, Deleuze té un capítol molt bé que es dedica a Buñuel i parla del naturalisme, parla d'un tipus de muntatge o de cinema i ell parla d'aquesta substància interna, com l'expressionisme alemany. És a dir, aquest caos intern, aquesta imatge-pulsió parla Deleuze, per parlar del senyor Buñuel. Aleshores, aquí s'hauria de veure que es desplaça en aquestes qualificacions d'imatge-pulsió, imatge-record, imatge-percepció, imatge-acció, és aquesta gamma que ell assenyala una mena de ventall i que va situant en diferents autors i, per tant, com deia molt bé Josep Maria i la meva obsessió, sistematitzar-ho és impossible. O sigui, fer un vocabulari, imatge-acció, imatge-percepció, imatge-pulsió, res. Hi ha un mòbil que sona. Sí, ho sé, No et preocupis. Qui més vol demanar la paraula? Jo no és una paraula, és... Bueno, sí. Endavant. Perquè la dic, no? Soc completament neòfita en aquest tema, conec Deleuze, però no hi he entrat, i dic perquè la meva filla, arquitectura al Vallès, fa unes classes on intervé Deleuze. Però, i m'ha encantat i m'ha agradat moltíssim. Però, escoltant-te, he pensat que el camp de la neurologia deu tenir molt un camp obert. Sí, segur. En aquest cas desconec, però Deleuze parla molt de les connexions cerebrals, dels circuits i, com deia també, la física quàntica, aquí ja el perdo. És bonic l'explicació i la imatge que fa, que és que en un moment donat es pot veure aquestes virtualitats. Aquí ja dic ara que m'entra un vertigen horrorós. Un camp obert. Però és així, si estem en un món organitzat que més o menys sabem cap a on caminem i què fem, és una reglamentació com una altra. L'altre és molt diferent i no cal caure de dir clar, perquè res és real o perquè jo què sé. No, ni lo que pudo haber sido y no fue, ni coses similars. És simplement aquesta realitat que pensem com objectiva, que està aquí davant meu i que la puc plasmar, la puc representar o la puc interpretar, oblidem. Endavant, sisplau. Sí. Hola. Jo estava pensant en el concepte de la imatge cristall i en el que m'evoca, i entre totes les coses que m'evoca, aquestes diferents cares, aquesta simultanitat, també hi ha una altra banda que m'evoca certa rigidesa, perquè cristal·litzar alguna cosa és solidificar-ho i trobo que és un material rígid, en certa forma, que potser hi ha alguna cosa interessant per això, però m'interessa si Deleuze parla d'aquesta agitació tan vital de la vida i aquest
un canvi d'avenir, com és que troba aquest valor en una imatge rígida, o que jo ho he interpretat així? Clar, jo el del cristall desconec, i algú que sigui interessant en cristal·lografia, hi ha una cosa clara, no en tinc ni idea de cristal·lografia, però sembla ser, evidentment, hi ha un germen, hi ha d'haver un medi per ser cristal·litzat, i que aleshores és més o menys previsible. D'aquí el dels diamants, com cristal·litza el valor que tenen, les fases que presenten, depèn dels elements químics, de les circumstàncies, de l'atmosfera, etc. Però encara que hi hagi aquesta direcció, és algo que emergeix i que va canviant. Home, clar, el diamant queda rígid, estable i ja està. Però ho parla més que res per el, entenc jo, pel moviment que suposa qualsevol idea que té Deleuze. És el procés de cristal·lització. Sempre és procés. No és tant el cristall ja cristal·litzat i per tant configurat, actualitzat, sinó, pel que jo recordo de les coses que hem anat llegint durant aquests anys, seria el procés de cristal·lització. Per tant, no seria ben bé el cristall ja, si tu parlaves de l'aquarescència, que em diria això és una mica. Hi havia una altra paraula que la Cristina volia demanar. Deixa'm fer una mica perdó. amb el que estàveu dient, perquè hi ha una altra qüestió, i és que la imatge cristall, una de les coses que planteja Deleuze és que hi ha ell li diu una indiscernibilitat. Sí, indiscernible, sí. Indiscernible entre el que és real i el que és virtual, el qual vol dir que hi ha un moviment. És a dir, en el cas d'Orson Welles, a la Dama de Shanghai, que hi ha aquella seqüència final en el que està en una mena de fira, on hi ha unes habitacions amb molts miralls, i per tant els personatges reals no s'acaba de veure si són les reflexes al mirall, són els reals, i constantment hi ha un moviment en aquest sentit. Per tant, no seria el cristall, com tu deies clarament, ja establert, sinó aquests moviments entre el que pot ser real i el que pot ser virtual. Sí, bàsicament també vincularia que el cinema és moviment i per tant mai pot haver-hi una imatge, diguéssim, fixa. Estic pensant que com a impressió a vegades passant pel carrer amb els reflexes, els aparadors, això depèn de l'edat, no és el cas teu, que dius, i ara, qui és? I sóc jo, passant. Vull dir, i Tarkovsky utilitza molt això dels miralls, on es sobreposen passat, present, però a través de figures humanes. I amb l'estranyesa, una de les coses també és igual l'adolescència o la vellesa, que mirar molt fixament el mirall i la pròpia imatge, acabes, dius, i ara, desconegut totalment. És a dir, seria per una imatge en moviment. Vaja, t'estic dient el mateix, però... La Cristina ha demanat la paraula també. Sí, jo he demanat la paraula per una altra cosa que després preguntaré, però arran del que dèieu està avançant, no? Clar, el cristall pot ser aquesta visió doble només, però la cristal·lització penses que hi ha facetes, no? Multitud. Si agafes la seqüència d'Orson Welles, és això. Hi ha una multitud de reflexes, es repeteixen, es desconstrueix aquestes capes de fet de l'inconscient. Clar. I ara faré una pregunta que no és una pregunta deleuziana, no? Perquè podries definir, per tant, imatge, la paraula imatge? El Josep Maria, exacte, diguem la paraula. Jo he vist donar moltes batalles, no? Definir-la és impossible, el que passa, imatge és, esclar, immediatament et traicionen els conceptes, perquè ara jo diria, imatge és representació de... No és representació. És presència pura. És presència i és construcció, en el sentit que tot el que es converteix en imatge deixa de ser exclusivament real, precisament. Sempre s'ha pensat que la imatge realista, etc., és aquesta captació, aquesta mímesi amb la realitat. I de fet, el convertir-se en imatge implica ja una construcció sobre la realitat. Encara que la imatge sigui molt planera, encara que no hi hagi cap... És una altra dimensió.
És una altra dimensió que introdueix el pensament. Sí. És a dir, d'alguna manera, en el moment en què converteixes aquesta referència externa en imatge, estàs introduint el pensament. Sigui un pensament inconscient, sigui un pensament que pugui ser elaborat, etc. Que és difícil, sí, és difícil, per això recomanava el llibre de Josep Maria, perquè una de les coses claus que em queda fosc és el negar la representació, el concepte de representació, perquè si dius representació estàs parlant, entens, d'una cosa i el seu origen o el seu original. No? Sí, en realitat tot Deleuze el que fa, també altres autors, és treure el pes amb la referència i posar-lo realment en una imatge. O sigui, quan apareix la imatge, perquè fins fa poc, diguem-ne, la imatge era, com que era representació, l'important era el que quedava a fora. És a dir, hi havia el circuit, t'ha vingut a la imatge, però aquesta imatge t'està referint amb allò, i per tant, és allò el que és important. I és clar, en el moment en què estem en aquests moments, és a dir, que hi ha la intel·ligència artificial i que constantment poden produir-se imatges que ens estan enganyant, això és terrible. És a dir, si ens quedem en aquesta qüestió de les representacions, estaran enganyant constantment. Cal trencar amb això i pensar que aquestes imatges que el Trump construeix per criticar a l'oposició o que qualsevol partit ho fa en aquests moments, és una expressió d'un desig, és una caricatura, per tant és una construcció. Vaig és construcció sempre. Sí, jo crec que el meollo, per mi, posa el dit claríssimament amb aquesta idea de la creença en la imatge. Ell parla de com el cinema modern ha creat un descalabro, diguéssim, que necessitem la creença en el món. Construir una altra vegada aquesta idea, substituint la veritat per una creença, que no és ben bé la fe, sinó que és la creença en el sentit de l'hàbit del senyor Hume. Però bueno, d'igual, no vull entrar ara a situar-ho, però d'alguna manera és important tenir en compte el de la creença en la imatge. Per això deia que vigilem a l'intentar donar a la gent els instruments perquè s'enfrontin a les imatges de la intel·ligència artificial, ojo, perquè hi ha creences bones i creences dolentes. Plantegem què és, sobre què la creença, a través de quines pautes o... Ja dic, el llibre del Josep Maria, que també té sobre la intel·ligència artificial. Aquí li corregiria a Deleuze i li diria que en aquests moments, més que creença, és escepticisme. O sigui, necessitem és un escepticisme respecte a manifestacions que abans eren sostén de la creença. Té raó, sí. Bé, no sé si algú més que vulgui preguntar alguna cosa, suggerir... Allà hi ha un... Ah, doncs vinga, endavant, sisplau. Moltes gràcies per aquesta intervenció. Jo tenia un dubte respecte d'aquesta imatge cristall encara. O sigui, entenc que és cristall, per això que comentàveu, que hi ha... O sigui, que és un instrument de percepció possible, és present, però tot allò que podem captar és allò que ha quedat estratificat o cristal·litzat respecte a l'esperat. Llavors hi ha la part d'imatge que entenc que neix de la impossibilitat de concebre la realitat que ens envolta sense explicar-nos aquesta ficció o sense que se confongui allò que estem representant, i per això parlàveu d'una imatge en si mateixa, és a dir, no com una representació. No sé si hi ha... O sigui, no sé si va per aquí o si imatge cristall és una cosa que conjuntament representa alguna cosa que va més enllà d'aquests dos conceptes posats un a davant del l'altre. El que et diria, si he situat bé la teva pregunta, que no és clar que ho faci, o que ho hagi pogut fer, que seria la qüestió de aquesta imatge cristall, aquesta estructura cristal·lina, la compara Deleuze en un moment donat amb l'estructura orgànica. I aquest nom d'estructura orgànica o de muntatge orgànic fa referència tradicionalment a la teoria cinematogràfica en el model
narratiu del cinema clàssic. Què vol dir? Un organisme en el sentit de cada part remet al tot. És a dir, que per tant, la imatge cristal·lina ja no hi ha centre, ja no hi ha parts que remetin al tot. El tot és allò obert. I ell parla, que queda la cosa a vegades sobte, i és qüestió d'anar-ho pensant, potser enfilaria una mica amb la pregunta o el que tu plantejaves, que és aquest tot obert, aquest tot al qual remeten les imatges i que d'alguna manera deixa les coses fora del lloc habitual a l'hora de situar un tipus de narració. Per això diu que el cinema modern no és narració, és fabulació. Per això parla d'imatges cristall i no d'imatges en aquest sentit orgànic. El muntatge hi és sempre, però hi ha muntatges, hi ha maneres d'encaixar les diferents parts, des de com s'agafa una part i quins vincles manté la part amb el tot. Llavors és quan parla d'això, de la totalitat oberta, etc. I que aquest tot obert és el temps. Clar, vist d'una altra manera, sí, no queda tancat. Per tant, aquí pots, a mi per almenys em ressonen res d'històries tancades amb si mateixes, ni finals oberts, com estava de moda als anys 90, final obert. No, és que no hi ha final. O sigui, per dir-ho d'alguna manera, ja no és un final obert que cada un pugui pensar o variacions. Canvia l'estructura narrativa, canvia, diguéssim, tot el conjunt d'elements que conformen les imatges i el muntatge. Mercè, si em permets, a la pregunta hi havia incorporada la paraula representació. Sí. Ho has insinuat en algun moment. Clar, si tu voldries fixar-te en aquest concepte de representació, perquè diria que fuig de qualsevol representació a l'hora d'esbossar el seu pensament sobre el cinema, no només el cinema, sinó sobre literatura, sobre política fins i tot. Però em passa com amb ell, si no tinc la paraula representació, perquè faig la diferència entre imatge i la realitat externa, em costa molt poder construir alguna explicació sense la paraula representació, en presència pura. Entro en un tema claríssim que Deleuze el sorteja amb Godard, que és la qüestió del cinema polític. I ara entro de ple amb la pel·lícula Sirat, si l'heu vista. Què passa amb la pel·lícula Sirat? Crítica, no crítica, la meva manera d'entendre-la és... em quedo en l'aire, vull dir, no... Quin tipus de realitat presenta, i per tant em surt la paraula representa, quin sentit té, està fent alguna crítica, val la pena fer-la, què és o què es pot entendre per cinema polític. Ho dic perquè Deleuze hi ha una cosa que us pot interessar en aquest aspecte del cinema polític, aquest cinema del Jean Roux, el Lleó Negre, que és quan parla de, en comptes de narració, parla de fabulació. I després t'ho lligo perquè t'explico el meu mapa de preguntes, com tu m'has fet. Ho lligo amb aquelles pel·lícules argentines, que m'agrada molt el Trenquelauquen, que d'alguna manera, o l'altre, que ja em sortirà el nom, que és un clàssic, però el Trenquelauquen, que està a la plataforma Filmin, té dos parts i és pura fabulació. Josep Maria ho va explicar molt bé en una de les sessions. Les fabulacions, que no vol dir engany, no vol dir que estàs inventant. Llavors entraríem en el terme representació. Però tu has dit representació i has dit presentació. És presentació. Sí. La imatge mostra sempre, no representa. Sí, clar. Sí, això per mi és fonamental, no sé si ha quedat clar aquest matís de representar i presentar seria fonamental, també en el cas de la imatge cristall, evidentment. No hi ha cap més pregunta. Seguint amb el teu, acabo i prou. La paraula presentació, aleshores, és que és difícil utilitzar conceptes perquè estan molt usats.
seria el com presenta, o què fa present, o entén el que vull dir? O sigui, no parlant d'un exterior a la imatge que tracta de mimèticament posar en presència, sinó la presentació mateixa. Llavors aquí entraríem en aquell aspecte de contingut i forma, perquè llavors ja es descol·loca tot això, però costa de pensar realment. Bé, doncs aleshores, simplement recordar-vos que el mes que ve tindrem el Juan Parra, un professor de la Universitat de Medellín, colombià, que ens parlarà des de casa seva, per tant, serà en streaming, i no el tercer dimarts, sinó el segon. Si algú de vosaltres, nosaltres no tenim la vostra adreça informàtica, i la voleu donar al Josep Maria Genuell, així rebríeu cada mes les nostres comunicacions, les nostres coses que fem al marge d'aquestes sessions. En tindreu notícia puntual. No sé si Josep Maria vols dir alguna cosa per tancar la sessió d'avui, i en tot cas seria tu, Mercè, si vols dir alguna cosa més. Encantadíssima. Si no, doncs ho tanco jo. Està tancat. Per tant, moltes gràcies a tots vosaltres, moltes gràcies, Mercè, per la teva